Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Un dels actes més esperats de les festes de Sant Romà és la Fira Medieval. Aquest any arribem a la 23a edició, una edició que es concentra aquí darrere, al passeig Jacint Verdaguer i al passeig Agustí Font. Parades artesanals, diversos espectacles i visitants tant de Lloret com de fora de Lloret. Anem a veure què ens expliquen els firaires i a gaudir una vegada més de la Fira Medieval de Lloret. Ey, ey, sueña como un niño, leré. Què ven el Xinoxano a la Fira Medieval? Ven de tot. Ven mel, ven vi, ven licors, ven calendaris, ven manualitats fetes per en Joan Draper, ven marmelades, ven membrillo, codonyat, xipirons, degustació, pots degustar la ratafia, amb els xipirons va un gotet de vi negre de la terra, I tenim els llibres del Xinoxano i tenim de tot. Mira, nosaltres som especialistes en pedres. Llavors nosaltres treballem sobretot tot el que seria la pedra i els efectes que té en nosaltres. Llavors les pedres és una creència. Hi ha qui creu i hi ha qui no creu. Llavors la creència diu que cada pedra té unes propietats i ens ajuda a una cosa molt concreta. Llavors aquí la idea és que vingui. Aquí tenim 100 pedres diferents en la taula, que vingui i que busqui la pedra que li atragui. Pots buscar, per exemple, per alguna cosa molt concreta, però també, si et deixes guiar per lo que seria la creència, has de veure la que cridi l'atenció. A simple vista. Sí, es diu que la pedra que tu necessites t'elegeix a tu, no tu a ella. Acabes de fer una cosa aquí amb el, sí. Amb el gong aquest, o no sé ben bé què és. Què has fet amb aquella pedra, quasi com un pèndol, no? Sí, les pedres, la creència diu que absorbeixen energies de la gent. Quan algú toca una pedra, deixa una miqueta de seva energia. Llavors, per exemple, el que he netejat abans, ho ha tocat gent bona, gent dolenta, gent que està bé, gent que està malament. És a dir, energies tan positives com negatives. Quan una pedra arriba a tu, l'has de netejar, has d'eliminar les seves energies. No se malfaidi, és netejar energèticament i treure les energies. Llavors, nosaltres ho fem amb un cuenco tibetà, no? Llavors això és amb vibració. Per exemple, tinc alguna cosa per així. Per exemple. I això és una netella de la vibració de la pedra. Això que tu sents, no és soroll, és vibració. Si et coses la mà no t'has com vibra l'oxigen. Llavors això, si ho acostem, encara que sembli que és només soroll, és una cosa una miqueta més. Energètica. Sí, correcte. Vuela la vida es una y vuela, ey, ey, sueña como un niño, leré. Pues mira, jo la meva parada està molt centrada en el que és el món celta i nòrdic i viking. Vale? Aleshores, en aquells temps, que és una cultura molt antiga, estaven molt per les fades i les bruixes, que són aquestes, que realment no són bruixes, són dones druides, però bueno, són bruixes, vale? Aleshores, ells tenien molta fe, diguéssim, en treballar amb les fades, perquè les fades són guies i són acompanyants i te poden ajudar en moltes coses. Llavors, aquestes són les meves fades. Després també tinc per aquí davant un oràcul de runes, que és molt potent, si és veritat. I després faig els calderos, que també van amb runes. Llavors, depèn del que volem aconseguir, pues tenim un tipus de caldero o un altre. I després també porto el que és simbologia, que són amulets, quasi tot és celta, però també tinc d'altres cultures. I això és el que tinc per ajudar. I què et sembla la Fira Medieval de Lloret? Fa anys que vens? Ja fa, sí, he vingut diverses vegades. L'última vegada fa 3 anys, per això. A mi m'agrada aquesta fira. Si a sobre som d'aquí prop, nosaltres som de Llavaneres, es queda propet. A mi m'agrada molt. I a sobre és que hi ha molt espectacle, es viu bé.
Bueno, solem venir cada any, eh? Ens agrada molt. A Vic fan el mercat medieval, però és impossible anar-hi. I aquí ens agrada molt, la veritat. Està entretinguda, pels nens, va molt bé. Bueno, sí, superbien. Además, estar al lado del mar. Es lo mismo que quería decir. No sé llegir entre les línies dels missatges quan tu parles de nosaltres que amagues que guardes. Doncs ja ho heu vist, fins aquí la fira, molta gent i molt ambient a la Fira Medieval del 2024.